Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Hotel RH Bairen en Spa de la Platja de Gandia. Sí, estem, és el nostre escenari habitual, però sí, ja veuen quines vistes tenim. Ah, sí, veritat, estem en la part superior, en la terrassa, on està l'Infinity Pool d'este Hotel RH Bairen, perquè la veritat el temps s'acompanya i durant... Perquè ara, com es diu des de l'Ajuntament, estem en el verano, no? Gandia tot l'any, la veritat és que podem aprofitar. Venim així, com diem, no per a descansar, sinó que venim a treballar. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i esperem que hagin aprofitat bona cosa de la Fira de Festes de Gandia. Anem a entrar en qüestions relacionades amb l'activitat empresarial de la nostra comarca. Durant aquest estiu hem escoltat parlar molt de ens hem de preparar per a la tardor que ens espera, tant a nivell personal com a nivell empresarial. Realment s'han acomplert aquestes expectatives negatives. La qüestió pot empitjorar. Quina és la salut del teixit empresarial de la nostra comarca? Doncs bé, això, la millor persona per a respondre a aquestes i moltes més qüestions ja ens acompanya com a president de FAES, Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Juan Pablo Tur. Juan Pablo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, tema matèria perquè hi ha moltes, moltes qüestions a desenvolupar, però l'actualitat mana. La primera pregunta és, o la primera reflexió que volem que ens faça és ese paro, el tancament de l'abastiment a través dels gasoductes que abasteix en Europa, s'acaba i això sembla mentira, però afecta a ser el territori comarcal. És un problema. Un problema molt gran, Dani. Recordeu quan se van fer els talls per manteniment, per una turbina que no arribava, sí. I se va baixar al 30-35%, després van reduir més encara, quan el van tornar a obrir del manteniment va ser un 20%, i per desgràcia la setmana passada va hi haure un accident o un sabotatge, estan investigant diferents opcions. I, clar, la reparació d'aquests gasoductes, tant Nord Stream 1 com Nord Stream 2, és molt, molt, molt complicada, i si es pot fer, estaran anys fent-la. És a dir, que el gas russo ja no entrarà a Europa durant un temps. És a dir, la dependència estratègica que té Alemanya, que és el motor d'Europa, tindran que veure com ho fan. De fet, ja estan cremant carbó. Clar, això afecta el dia a dia per a mantenir l'activitat de moltes empreses que depenen directament d'aquest subministrament. Clar, l'energia és un dels factors que més està penalitzant a totes les persones i a totes les empreses, i no hi ha una nova solució per a que millori tot aquest tema. De fet, tot el contrari, cada vegada s'està empitjorant. És a dir, conforme hi ha menys gas, el preu sempre puja, és oferta-demanda. Al final, pues, qui té més diners podrà comprar més energia, i qui no, pues, tindrà que comprar-ne menys. De fet, ja estem mirant-ho. Tot el tema d'aquest ahorro d'energia, l'estalvi de més,
no ve a dir una altra cosa que no poden gastar tant. I l'hivern, ara sí, així estem en verany, com bé has dit, és diferent, però en el nord d'Europa i demés veurem la fre que fa este any, que espere que siga verany, però veurem. Està mal. Clar, esta última qüestió és afegir-se a un context ja molt, molt negatiu per el tema de la qüestió de les despeses, que suposo, les econòmiques, el preu de la llum, entre altres qüestions. Vostè ja, a principis de l'estiu, com a president de FAES, el representant de la patronal de la empresarial de la comarca, comentava esos problemes del fort colp que suposa per a la butxaca del consumidor la inflació desbocada per part de les empreses que haurien d'ajustar els seus gastos, evidentment, retall de personal. La qüestió continua sent tan negativa? Continua sent tan negativa, de fet s'està ajustant molt més a la realitat. La realitat és la paraula maldita que molt poca gent vol pronunciar, que és la recessió. I per desgràcia hi ha un cost grandíssim. La inflació és el conjunt de diferents preus que hi ha ara a l'abast de les persones de la societat, però després està l'índex de preu a la producció. Aquest índex de preu a la producció, que és el que afecta directament a les empreses, estem parlant d'un 46-47%. És a dir, això és totalment inassumible perquè algú té que pagar aquesta pujada. Quan paga la pujada hi ha menys diners, els tipus d'interès estan pujant i hi haurà una paralització del consum. Si hi ha menys consum, les empreses tenen que parar, reduir produccions, i per desgràcia, per a reduir produccions hi ha que ajustar plantilles. Això és la gran desgràcia. I Juan Pablo, davant la realitat, esta crua realitat del teixit empresarial en general, les administracions públiques estan on havien d'estar, estan recolzant, s'ha notat un increment de subvencions, de línies, d'ajudes per part de l'administració pública, parlem del local, autonòmica, central, europea? L'administració local jo crec que és l'administració que està fent front a aquesta situació. Està clar que tenen una capacitat, però s'està manejant molt més ràpid, que per supost sempre són els romanents de tesoreria. Són els que són, ojalà poguem aportar més diners, no? Però ja també s'ha canviat el pla d'ajust de Gandia, estan ahí en el Ministeri d'Hisenda per a poder destinar més recursos a diferents sectors i a diferents ajudes. El tema de la provincial autonòmica, conforme anem pujant, sempre vam comentar, no? Conforme anem pujant en l'escala de tamany de l'administració, cada vegada va menys i de l'administració general a Madrid, pues, tots saben conforme està, van ficar a l'abast de les empreses el tema de SICOS i ara està sent ja un problema. Està sent un problema perquè la carència ha acabat, n'hi ha que tornar-los i moltes empreses no poden i entonces ahí s'estan presentant molts més concursos d'acreïdors. Les persones físiques també estan entrant en un ajust grandíssim de seus ingressos i és tot una conseqüència, però no n'hi ha que ser catastrofista. És a dir, sempre a mi diu Juan Pablo, és que eres molt catastrofista, i dic no, ojalà tot el que dic jo no estigui ben dit. I dic, mira, te recordes quan dius això? Pues te vas enganyar, jo estaria contentíssim, però les dades són les dades. És realista més que pessimista. Clar, és realista i les situacions macroeconòmiques són les que són. És a dir, sí. En Gandia aquest estiu no ha sigut un mal estiu, ni mucho menos. Les dades que van presentar en el Fòrum Econòmic i Social van ser molt bones, però conforme anem traslladant va baixant tot, i el que comente, si el motor d'Europa, que és Alemanya, està ralentint-se, imagineu-vos els vagons de darrere. Sí, és un referent clau. Fons Next Generation, parlant d'aquestes ajudes des de l'àmbit europeu, s'han confirmat que són oportunitats, és una oportunitat estratègica per a les empreses a través dels Fons Generation? Sí, és una oportunitat estratègica, però sobretot, Dani, en quant a sectors. El sector de l'automoció és el sector que més s'ha vist afavorit per el tema dels fons Next Generation. Sí que sé que encara no estan arribant, està sent un poc molt complicat. Les ajudes s'han publicat abans dels procediments, entonces està sent un poquet complicat, però el que sí que és cert és que les ajudes no són
per a les empreses directes. Té que ser per a sectors o empreses multinacionals. Jo crec que el tema ahir el teníem un poquet més complicat. Les empreses, per a l'administració pública, està sent un poquet més fàcil, i sobretot el que sí que estan apostant molt és per el tema de la sostenibilitat i les energies renovables. Vaig a dir dos conceptes que vostè, com a president de FAES, ha relacionat directament amb aquest Foro Econòmic i Social de Gandia, que es va reunir, la darrera reunió, a principis de setembre. Ara en parlarem, està previst que al llarg del mes d'octubre es torni a reunir per a perfilar ja qüestió pressupostària. 600.000 euros es va anunciar després d'aquesta reunió per part de l'Ajuntament, 600.000 euros en ajudes directes a sectors productius locals, i aquests dos conceptes són proactivitat per a preparar-se davant dels problemes i mesures directes pel que fa a les subvencions i dinamització de l'economia. Aquest Foro Econòmic i Social de Gandia és un encert? És un encert. De fet, quan se va començar, quan estàvem en el moment dur de la pandèmia, vam veure des de la federació que ens faltava un poc una cohesió, no? I ficar en comú tots els problemes que hi havia des dels diferents vessants que hi ha en la societat, tant el tema de sindicats, com el tema de la federació, tema de partits polítics i l'administració. Jo crec que va ser un encert. FAES va ser un dels precursors, i està molt bé perquè s'està repetint, no s'ha acabat, i és un organisme viu. És un organisme viu que és flexible, i sobretot ara en aquest últim paquet de mesures s'han tipificat unes que l'Ajuntament pensa que són, que l'administració local pensa que poden ser acertades, però no estan tancades. És a dir, José Manuel Prieto, l'alcalde de Gandia, ho va comentar molt bé, va dir, ho han ficat en comú, en el pròxim fòrum, si hi ha altres propostes o de més, doncs anem a estudiar-les a veure on podem arribar. També és cert que el que parlàvem ara s'ha fet per al tema dels agricultors, clar, que era molt, molt important, el tema dels pescadors, i estem treballant en aquest tipus d'ajudes a sectors productius, sobretot sectors productius de sector primari. Clar, estem parlant d'una actualització, podríem dir, del que es posa damunt de la taula en aquestes reunions, de periodicitat anual. Per això es va anunciar, després d'aquesta reunió de principis de setembre, que al llarg d'aquest mes d'octubre està previst que realitzi altra reunió. Exactament, va dir l'alcalde, per a dibuixar els pressupostos de 2023, ja que moltes de les ajudes seran plurianuals. Això vol dir que es fa un seguiment, una actualització, que això és... Clar, això és, Dani, el més productiu que hi ha, i la implicació que hi ha per tots els agents socials i polítics. Jo crec que és seguiment i testejar. És a dir, quan se treu una ajuda, hi ha que després testejar els resultats conforme va passant el Xas Consum. El Xas Consum, el primer projecte va ser un projecte molt ambiciós, va tindre uns resultats magnífics, i s'ha repetit. I conforme se van fent ajudes, se van veient. Al principi de la pandèmia van hi haver ajudes que no se van esgotar, ni molt menys, per lo complicat que era. No? En aquest fòrum, en aquests 600.000 euros, el que se fa és destinar a diferents sectors, veure com funciona, quin impacte té, i intentar anar repetint. Sobretot és la manera de, quan algo funciona, hi ha que repetir-ho, hi ha que replicar-ho, si és que no tenim que inventar res. Així és. Bueno, en definitiva, estem parlant en aquest fòrum, estem parlant d'acords de ciutat per a resoldre problemes econòmics en l'implicació de tots els agents polítics, socials, econòmics, empresarials, evidentment. Ara parlarem, perquè hi ha qüestions molt, molt positives, perquè es treballa de valent, i aquest treball té uns reconeixements amb els Premis FAES, que tinc ací, el 29 de novembre, és la cita, 29 de novembre, de la nova edició. Es farà ací a prop d'on estem, en l'Espai Baladre. Estarem allà en directe, Telesafor, per a aportar una vegada més. L'any passat va ser en Oliva, veritat? Sí, l'any passat va ser en Oliva, això. La idea és comarcalitzar, podríem dir, aquests Premis FAES? Muy bien, comarcalitzar, i jo sempre ho dic, la federació la tenim que comarcalitzar. Està clar que som de la Safor, però moltes vegades ens quedem en el nucli i tenim que comarcalitzar. L'any passat, al fer-la en Oliva, va ser una diferenciació, ja se va fer, però bueno, se va donar de manifest el poderío i la capacitat que també té l'Ajuntament d'Oliva, i la bona rebuda que vam tindre. És que va ser una sort. Yolanda Balaguer i tot el seu equip se van volcar en nosaltres. Aquest any ja estan obertes les
les candidatures per a presentar, tot el món que vulga que entre en la seva pàgina web. L'empresa se pot inscriure directament, però qui filtra és l'associació. És a dir, s'ha fet un sistema en el qual siga molt més ràpid, és a dir, que la pròpia empresa s'inscriga com a candidata, que la gent me diga, Juan Pablo, no, és un poquet estrany. I dic, sí que és estrany, però hi ha vegades que l'associació no arriba a tindre el feedback de l'empresa. Entonces l'associació no ho pot agarrar i ficar-la, però sense estar associat, per supost, no pots rebre un premi de FAES. Bueno, sense estar associat, ràpidament, perquè a mi sempre que parlem vostè m'agrada fer referència al de la importància de l'associacionisme i que es treballa per a augmentar la família de FAES, el teixit empresarial associat. És fonamental. Fonamental, Dani. Antes que res, puntualitzar, com som molt grans amics, ja no parlar-me de vostè, Dani, no. Tu saps que vostè és el senyor Tur. Pues, per a tu és fonamental. Eso es. Per a mi és fonamental i és una feina que tenim que fer des de FAES. De fet, com a primícia, com estem en família, com a primícia, s'ha creat una nova associació, que és una associació de la que jo estic i tota la federació està molt orgullosa, perquè és de joves empresaris, d'emprendedors. Jo crec que l'emprendedorisme hi ha que fomentar-lo. Hi ha molt en la comarca de la Safor, és a dir, no Silicon Valley, però hi ha moltes persones que estan emprenent. Han fet una associació i estaran, vamos, d'ací no restaran dins de FAES, i la veritat és que és una figura que va donar moltíssim de valor a tota la federació. Jo crec que ha sigut una sorpresa més que grata. La veritat és que aquells que es posen un poc, se la juguen, com aquell que diu, en aquests projectes empresarials, està molt bé, agraeixen una palmeta a l'esquena per dir continua, aguanta que estàs fent-ho bé, perquè tots els inicis són durs. Premis FAES el 29 de novembre, estarem ahir en directe, així en Telesafor. Comunitats energètiques, sembla que és una aposta forta en allò de l'estalvi energètic, que la llum siga més barata, en definitiva, que això beneficia a les empreses, als propietaris, als treballadors i al consumidor. Evidentment, tot és una cadena. Què ens pots contar, Juan Pablo, d'aquestes comunitats energètiques? Pues molt bones notícies. Després de 2 anys treballant en la comunitat energètica del polígon Alcodar, hem rebut les subvencions per part de l'IBACE, les van comunicar i vam estar parlant també amb Júlia Companys, i ha sigut una gran alegria per la feina que està fent, no? És el resultat de molta feina. Ens han donat de subvencions més o menys sobre 150.000 euros per a les 3 instal·lacions, la instal·lació de Peixa, que ja està executada, la de Turmetal ja està executada, se va executar la setmana passada, ja està ficant-se en funcionament, i la de Vasor Elèctric se ficarà en marxa abans de finals d'octubre, novembre. Sí que és cert que el que fa és democratitzar l'energia, és a dir, tenim un bé gratuït per ara, que és aquesta meravella de sol que tenim, i ha que aprofitar-lo, i per supost tot el tema que hi ha econòmic i d'estalvi, però també està aquest estalvi a l'atmosfera, no? Aquest estalvi que hi ha que produir per a millorar el nostre entorn. Jo crec que és un problema molt gran, o sigui, que tenim una doble vertent win-win, o sigui, se guanya en quant a costos i se guanya en quant a costos de generació, de contaminació. Jo crec que és algo grandíssim. Estem ara mateix encaixant la figura jurídica. Sí que és cert que clar, són 2 anys de feina, eh? Són 2 anys de feina que es diu pronte, però... I també és cert que gràcies a la comunitat energètica estar formada, Turmetal és una xicoteta empresa, però les altres 2 grans empreses, que són el grup Peixa i Vasor Elèctric, són empreses que tenen una capacitat i tenen uns proveïdors, tant fiscals com advocats i demés, i el que estan fent és estar treballant per veure com encaixar, perquè una altra vegada més nosaltres hem anat molt més a pressa que l'administració en quant a el marc regulatori, i sobretot recalcar que som la primera comunitat energètica d'Espanya perquè és privada industrial. És a dir, totes les altres comunitats energètiques que hi ha, l'administració o és una associació la que ha fet la instal·lació. I només hi ha una o estan en procés. Clar, la complicació que és una promoció privada en la qual l'administració només entra en la subvenció. Llavors, està sent prou complicat perquè són pioners, i hi ha que dir-ho, hi ha que dir-ho, són pioners. El primer és el que s'emporta les galtades, després ja obri el camí per als que vinguin darrere, però això té mèrit.
Doncs bé, crec que no ens quedem sense tractar ningun assumpte que havíem plantejat durant aquesta xerraeta. Recordem, per a tancar ja en aquest bon sabor de boca, Premis FAES, el pròxim dia 29 de novembre, des de l'Espai Baladre. Pues ja està oberta la porta, qui vulgui accedir a aquests premis i a aquest dia 29 és que estiguin en l'Espai Baladre, i qui no, a través de Telesafor podrà conèixer i viure aquests moments, que esdevé una cita d'esplai, no? de compartir amb els companys empresaris, empresàries, és una cita ja social, no? Molt bé, és una cita social, no? Jo crec que antes era, bueno, també era d'altre temps, no? Però era molt rígida, ara ja és algo molt, molt de tu a tu, venen moltes autoritats, però aquestes autoritats també s'integren molt bé en el que és l'estructura de la gala. De fet, l'àrea de premis de la federació fa una feina molt gran, fa una feina més que gran. I de veres que hi ha que participar. Molta gent ho veu ahí com una barrera, no? Però no tens que vindre en smoking, ni moltíssim menys per a disfrutar, i que tot el món vinga i vega. I vega, disfrute i prove, no? El sabor de FAES. Bueno, si em permets, tan sols ja que fixar-se en el president de FAES per saber que no hi ha que anar en smoking a estos esdeveniments, no? Així és, donant exemple. Sí, jo sempre ho dic, perquè al final molta gent pensa, això de FAES són aquests que van sempre trajejats en el traje i tal, i bueno, pues jo porto pantalons trencats i ara per què no, però porto calcetins de colorets. Pues bueno. Però, Juan ja ho ha dit, en l'edició passada, en Oliva, ho ha dit, ho ha deixat ben clar. Sí. Bueno, és una anècdota. Bueno, amb aquesta anècdota, posem el punt final. Juan Pablo Tur, president de la Federació d'Associacions Empresaris del Safor, gràcies per vindre a este racone de Telesafor del magazine quan sempre que el cridem, i bueno, pues el treball no ha fet més que començar per a l'equip dels Premis FAES de cara a ese 29 de novembre. Bueno, tornarem a parlar d'ací un temps, perquè sempre ens agrada actualitzar aquesta radiografia que fem del teixit empresarial de la nostra comarca, del qual estem orgullosos de totes i cadascuna de les empreses. Moltes empreses referents en tot l'estat espanyol. Moltes empreses referents dins de la comarca de la Safor. Mm. I agraïm-vos a vosaltres sempre la invitació que feu, que ens feu, i la difusió que feu. Mm. La realitat que hi ha econòmica fora d'este conjunt que de vegades hem quedat tancats dins de l'administració o de més, és sempre d'agrair que ens convideu sempre. Mm. Per a nosaltres és una sort, així que moltes gràcies. Seguim parlant, Juan Pablo, moltes gràcies. Molt bé. Fins una pròxima. Adéu. Posem nosaltres ja el punt final després d'esta anàlisi al voltant de la situació del teixit empresarial de la nostra comarca. Ens acomiadem des d'ací, d'un lloc fantàstic, la terrassa, la part superior de l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia. No res més, si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, ací, en Telesafor. Fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.